Yazma! Yarın! Lan Baldu! In!
pillado, están investigando. Estás pensando. Ara jugant si Canari ja ve la pilota, perquè el Canari d'allà perquè sí, en teoria deu jugar doble. Hòstia, esa no va, Aquí no coneixen la mà. Tots hi ha algun d'ells. Y Arroyo C. La pilotària. Ramon, apunta teu això. Apunta teu, apunta teu. No pot... Ja fer el que ja tinc que fer. Ja, tu no. El joc. Dona molt energia i no acabar. Mira, i aquí ja està.
ยอดยอด Profita. Chokis. Lo mau atau kamu? Non faranno. Non faranno. Io non so, se sì. Vedi riesco a toccare. Los gatos estos que fan. Ah, ok, ma voi. Devo fare tutti i interviste. Via, vai Yarrad! Digedalvo! Digedalvo! Che qua non c'è? Adesso devono il 15. I figli piegati a ya l'hanno arrancato e sono quattro. Io so, cazzo pensa? Lo farà. Yarrad! Adesso lo gioco, Yarrad! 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 Yarrad!
falta unas 15. Potete parlare. Vabbè, mátalo. Ahí, Canari. ¿50 más? No. Vale, sí. No me quieras más. ¿Y al año 50?
El portugo. ¿No es así? No sabem qui guanya. El de mal i lateral. I després què? El joc de la seva tomba, no, home, no. I els blocs!
Single. Io 5 non hanno Andava il gioco, andava il gioco. Via single. L'ho vinto 30 euro, sta poco puntualmente. Mantenere la pella che un toccate e la carabina. Lo sapete? Hai visto che non Via single. Corretto, corretto. Penso che sono acabato. Andiamo a barra ferma.
Bueno, crec que ha sigut una partida igualada molt pesant, no? Al final, en un trinquet com és Oliva, tan llarg i tan pesat, i al final les pilotes van gastant-se, pues, bueno, així del resto sabien que era una partida d'agüera i que tenien que trencar un joc del resto, i pues, bueno, tot bé que han jugat molt bé tots, Raül està molt bé i Visa també, i crec que el Dau jo també m'ha trobat prou còmode dins de lo normal, i pues, bueno, al final crec que ha sigut això, no? Trencar el joc del resto i després vindre el Dau i acabar ha sigut la clau, i pues, bueno, ara a veure si en la final tenim un poc més de sort, juguem igual conforme ens jugueu avui i que la gent també disfrute conforme està disfrutant avui. Pues la partida crec que ha sigut de les que fan afició i l'he disfrutat, bé perquè he guanyat, però de veres que crec que ha sigut molt igualada. Hem guanyat nosaltres, però perfectament podria guanyar l'equip de Bercher, perquè hem tingut la sort de trencar un joc del rest, que eren tots els jocs des del Dau, i per això n'han fet en la victòria. Destaca molta Salell a Bercher, que han fet una partida molt bonica i molt bona, i de cara a la final, que juguen contra Moltó i Tonet, veig una partida dura, òbviament, perquè Tonet és el número 1, està molt fort, i està acompanyat de Moltó, que és un jugador molt experimentat. La final és en el trinquet d'Oliva, i crec que es poden fer front, perquè Salell juga molt en aquest trinquet, i al ser tan gran, 3 contra 2, igual sí que poden fer algun joc.